Aquest és un missatge de Tisha B'Av. Tisha B'Av és el dia 9 del mes d'Av, del calendari hebreu, en el que commemorem, recordem, revivim, tornem a patir, perquè fem un dejuni, la destrucció dels temples, del primer temple de Jerusalem i del segon temple de Jerusalem. El primer temple va ser destruït pels babilonis, pel rei Nabucodonosor, de fet un emperador, que es creia un déu, ell mateix, i va desafiar el Déu d'Israel. I la destrucció del segon temple va ser a l'època dels romans, amb el general Titus, que va destruir-lo en el segle I de l'era comuna, exactament l'any 70. I la destrucció de l'època de Nabucodonosor va ser fa uns 2.600 anys. Aleshores us volia exposar una reflexió breu sobre què simbolitza la destrucció del temple de Jerusalem. Bàsicament, el temple era com un senyal al món, com un indicador al món, de que el Creador estava present al món, de que la presència divina era palpable, real. Pràcticament l'experiència de Déu era una cosa indiscutible, era una cosa mesurable gairebé, era una cosa palpable, com he dit, i una cosa empírica, una cosa que empíricament una persona podia notar la presència de Déu al món. Això sobretot en l'època del primer temple. En l'època del segon temple aquesta presència no era tan marcada, però també va ser un trauma importantíssim el fet de que fos destruït el temple. Diuen que en el primer temple, en el Codex Codexim, en el Sancta Sanctorum, hi havia les taules de la llei, hi havia l'Arca de l'Aliança, i això és el que donava la força de la presència divina al temple, a Jerusalem i a la postre al món. En canvi, en el segon temple no hi havia l'Arca de l'Aliança a dintre del Sancta Sanctorum i això fa que la presència divina fos molt més lleu, a la pràctica fos un simulacre del que es notava a l'època del primer temple. Així doncs, l'objectiu que tenim els jueus quin és? Doncs tenim l'objectiu de reconstruir el tercer temple i d'aquesta manera fer tornar la presència divina al món de manera palpable, de manera real i de manera que puguem gaudir tota la humanitat en conjunt. Shalom.